Fem Futur ens contarà el seu projecte d'acollida on gràcies als voluntaris i socis d'aquesta entitat tornen el somriure a xiquets i xiquetes d'Ucraïna en les seues estances al nostre país. Fem Futur és una associació, perquè no som una ONG, però som una associació que el que es mou és la infància, l'adolescència i el que volem és realment fem futur en aquests xiquets. I que, a més, el nostre lema d'aquest dia és nosaltres els tornem el somriure. Són xiquets que viuen en unes situacions molt desfavorides i el que volem nosaltres és, en un entorn familiar, dur-los així amb nosaltres i que tornen a somriure i ho aconseguim. Jo crec que és difícil, però ho aconseguim i ho col·laborem tots. Els xiquets estan allà en unes situacions de necessitat no sols física de menjar, que també ho tenen, sinó una necessitat molt de que els vulguin. Són xiquets que no tenen una situació familiar, la tenen catastròfica, que no és situació, no, és catàstrofe. I que els xiquets quan venen així, l'únic que se troben, a més de que mengen, que tenen un sol, que s'ho passen superbé, és unes famílies que en aquest cas, a més, generalment són molt extenses, perquè així entra a col·laborar no només la família d'acollida, que pot ser una dona o un home, és el tio, la tia, les germanes, els cosins. Vull dir que és una situació en què el xiquet se tira així 2 mesos en estiu i un mes en hivern, per exemple, i està rodejat però de gent, de xiquets, van a les escoles d'estiu dels pobles, van a la piscina i s'ho passen bomba. I assumeixen que n'hi ha una altra forma de viure que no és la que ells tenen, i una situació clara. La nostra missió quina és? Defendre i protegir els drets dels menors, sensibilitzar els professionals que treballen en ells, actuar com una institució col·laboradora en la integració familiar i fomentar el voluntariat social i col·laborar en altres associacions que també estan al voltant de totes aquestes ajudes als menors. La nostra forma d'actuar, com ja ho ha dit un poc, és aconseguir buscar famílies d'acollida i realment són les famílies les que fan tota aquesta llavor social. Com fem realitat el projecte? Doncs d'esta manera. Una volta a l'any anem a Ucrània i van generalment 2 membres de la Junta. Se reuneixen allí en una monitora que ens du allí els papers i que després ve en estiu en els xiquets i visitem orfanatos on tenim els xiquets, cases d'acollida, firmem en les autoritats ucranianes un conveni perquè nosaltres funcionem en un conveni en la Direcció de Família i Joventut d'Ucraïna, el qual ens favoreix per certes coses i contractem els avions, des d'ací, però potser tenim que fer, anem a l'ambaixada, parlem en els que ens han de facilitar els papers perquè els menors isquen d'allí, perquè realment quan venen són estrangers, entonces no sabeu lo complicat que és dur un menor i que complisca tots els requisits de l'estrangeria, són papers farragosos més que complicats. I ens reunim en els orfenats i, segons els diners que tinga l'associació, col·laborem econòmicament per arreglar-les les llavors, per a donar-los diners per a fer un terrat que se li està enfonant. Intentem, en els pocs diners que tenim, ajudar-los en tot allò que podem. Venen a partir dels 6 anys, perquè a més és l'edat mínima per a poder vindre, i fins als 18, que són majors d'edat, com vam deixar clar l'altre ponent, i entonces a partir d'ahí ja són estrangers que no poden dur-se en un programa d'aquest tipus. Qualsevol cosa que sigui a partir dels 18 anys són les famílies les que tenen que ja buscar la forma d'aconseguir que els xiquets vinguen. Però fins als 7, des dels 6 fins als 18 poden estar venint. I de fet alguns xiquets, perquè alguns són adoptables, uns altres no són adoptables, que no han sigut adoptats i poden estar tota la vida o en un orfenat o una casa d'acollida, n'hi ha xiquets que els tenim des dels 6
fins als 18 venint una o dos vegades a l'any. I n'hi ha xiquets que no s'acoplen o famílies que no s'acoplen, però n'hi ha xiquets que venen així, evidentment, per això dominen l'idioma, arriba un moment en què dominen els dos idiomes en tota la tranquil·litat, perquè repeteixen els xiquets. O sigui, si el xiquet no té ningú problema i la família no té, doncs aquest xiquet ve ara, ve l'any que ve a l'altre, i nosaltres duguem després un seguiment, en la medida que puguem, a través de les autoritats, de la seva situació allà en Ucrània. Cada família s'ha de ser responsable, i això és el que els intentem ensenyar quan algú vol ser família d'acollida, que això, encara que parega molt bonic, tampoc és tan fàcil a moltes voltes. Hi ha xiquets molt complicats, entenem que si els nostres poden ser complicats, fixeu-se si agarrarem un xiquet de nosaltres, que a voltes és cabut i no vol menjar i fa no sé quantos, i de sobte el situarem a 4.000 quilòmetres en un altre idioma, en una altra cultura, en una altra forma de menjar, doncs verdaderament els xiquets són xiquets i no podem pretendre que siguin perfectes ni que facin el que nosaltres els diguem sempre i, a més, el que en algun moment alguna família potser no acaba d'entendre és que siguin agraïts. No, moltes voltes no són ni agraïts, ells són xiquets. Estem ja 11 anys treballant, com han dit, l'any passat farem els 10 anys. Recordar que tota aquesta associació ve de l'herència de la catàstrofe de Txernòbil. No vol dir que els xiquets realment estiguen afectats, diguem, físicament per allò, perquè ja fa temps i poden estar desnutrits i en algun moment poden no estar ben alimentats, en el fons. Però el que més afecta realment és que tenen una situació inestable emocionalment.